Més de 1.200 nois i noies han participat a la trobada d'educació infantil i primària dels Jocs Esportius Escolars, que s'ha celebrat aquest dissabte a la zona esportiva de Can Jofresa. La trobada és la celebració de final de curs i es pretén establir un contacte entre les entitats participants amb una jornada esportiva de caràcter lúdic. Més d'una cinquantena de centres han assistit a aquesta trobada, que s'ha dividit en tres períodes diferents d'activitats de 35 minuts de durada cadascuna. El que fem és invitar a tots els equips que han participat durant tot el curs amb els esports d'equip individual en els Jocs Esportius Escolars, i concretament avui tenim concentrat a tots els centres i entitats de primària que han participat en els Jocs de primària, des de P3 fins a 6è. Jocs populars, inflables, bàsquet, voleibol, handbol o salt d'alçada han estat algunes de les activitats organitzades. N'hi ha hagut per tots els gustos. M'agrada més el handbol perquè m'agrada molt el handbol. Tinc uns professors que són molt bons i és el que m'agrada més. El ping-pong, perquè és un esport que a mi m'agrada molt perquè tens que utilitzar la mà i és com el tennis però sense córrer, una mica diferent. El futbolín, perquè ens ha semblat molt divertit. A mi també el futbolín, perquè era com si estiguessis dins i era molt xulo. M'ha agradat molt el tir a porteria d'handbol. M'agrada molt l'handbol i m'ha semblat molt divertit. El dia abans, divendres, ha tingut lloc al pavelló de Can Jofresa el lliurament de premis i la trobada dels Jocs Esportius Escolars de les categories infantil, cadet i juvenil. A tota la comarca hi participen uns 12.000 nois i noies als Jocs Esportius Escolars, i Terrassa hi aporta unes 60 entitats.